El vespre avui ha estat un dia de contrastos, perquè de fet Eivissa, Formentera i també molt de punts de Mallorca ha estat ben tapat durant tota la jornada. En canvi, la meitat nord de Mallorca i també a Menorca han tingut un dia amb cel ben estirat i amb temperatures realment altes, sobretot cap a punts del nord de Mallorca. Això ho intentarem veure en forma de fotografies i imatges d'avui de matí. En aquest cas, des del nord de Mallorca sortia el sol amb aquest cel ben blau, però també hi arribaven aquests ennigulats baixos a primeres hores del dematí. I aquest tipus de ennigulats han estat ben abundants durant tot el dia. Pràcticament no s'ha vist el sol al ponent de Mallorca, ni tampoc a Eivissa i a Formentera. Al migjorn de Mallorca també tenien abundants ennigulats. Sí que qualque estona ha intentat sortir el sol i també darreres hores del capvespre han arribat algunes ennigulades a Menorca. Torrents de la Serra Tramuntana encara amb bastanta d'aigua i el que comentàvem, aquest contrast, perquè a molt de punts de la Serra de Tramuntana i també del nord i nord-est de Mallorca el que teníem era aquest dia radiant, igual que també a Menorca imatges de cel ben blau, tot i que el que comentàvem, sí que a partir de mitjan cap vespre han arribat alguns ennigulats més. I cap al nord de Mallorca temperatures altes, 24-25 graus també, que a millor un dia amb cel bàsicament estirat, tot i que en qualque moment també hi arribava els ennigulats. I les platges del nord-est de Mallorca presentaven aquest aspecte, sobretot a Calagulla presentava una bona afluència de gent. Bé, i evidentment aquest cel tapat en unes bandes i més sol a altres s'ha notat també pel que fa a les temperatures màximes, que aquí on s'enfilaven més era cap al nord de Mallorca, destaca tant Pollença com també el port de Pollença, 26 graus de màxima, 25, per exemple, a Llubí, a Sa Pobla, també a Moró, punts de les Pitiuses, a Formentera, en els Pujols, arribaven als 23, però, per exemple, destaca la ciutat de Palma, no ha passat d'aquests 20 graus de màxima, igual que també 20 graus de màxima a Llucmajor, 21 a Calvià, 21 també a Cala Morell o a Sant Mateu. I parlem ja d'aquests ennigulats vistos des del satèl·lit Meteosat, que ja al dematí de prest eren ben abundants, sobretot a les Pitiuses i també en certs moments cap al llevant de Mallorca, però pràcticament es podria tallar amb un ganivet els ennigulats, perquè la meitat nord de Mallorca pràcticament no s'ha vist cap ennigulada, i el que comentàvem, que sí que darreres hores del capvespre arribaven també a punts de Menorca. La previsió, de moment, anem a veure amb més detall aquestes imatges en satèl·lit, aquí on poden veure com els ennigulats eren ben abundants a les Pitiuses, no han vist el sol pràcticament de tot el dia, i també punts del ponent i sud de Mallorca el que teníem eren molt de ennigulats, en canvi a la resta aquest dia radiant. I ara sí que parlem ja d'aquesta previsió, perquè s'acosta un canvi de temps aquesta nit matinada. El que passarà és un front que demà migdia ja estarà damunt Còrsega i Cerdanya, però aquí canviarà el temps demà perquè refrescarà, i hem vist dilluns a migdia en principi temps estable, però tenim aire fred amb altura i això se traduirà novament en possibilitat d'algunes ruixades. Canvi de temps a les Pitiuses que pràcticament no se notarà perquè plourà aquesta nit i matinada, fins i tot en qualque tempesta, però demà de matí ja pensam que farà moltes estones de sol, pràcticament no veuran ennigulats demà a les Pitiuses, i de fet, tot i que faci molt més sol que avui, la temperatura no pujarà gaire, perquè de fet les màximes amb prou feines arribaran als 20 graus. Atenció, el vent de component nord, sobretot de matinada, que serà en cops forts. Després, ja a partir de mitjan de matí, sobretot migdia, anirà fluixant la seva intensitat. I com comentàvem, aquest canvi de temps pràcticament no es notarà a les Pitiuses. Atenció a aquesta matinada, també nit i matinada, amb les ruixades que hi pot haver a punts de la Serra Tramuntana. De fet, aquesta matinada podria ploure qualsevol indret de Mallorca, i demà de matí ja només quedarien algunes ruixades, qualque tempesta a punts de la Serra Tramuntana i també al nord de Mallorca. Segurament sentirem tronar aquesta pròxima matinada, perquè molt de mà per del temps indiquen possibilitat de tempestes que poden passar a Mallorca, però demà a mitjan de matí pràcticament ambient assolellat a tot arreu, només quedant restes de ennigulats cap al nord de Mallorca, i això sí, notarem una bona refrescada, perquè avui aquí on pujava més el termòmetre era a tota la meitat nord de Mallorca, amb aquestes màximes de 25 a 26 graus. De
demà no passaran dels 17, és aquí on se notarà més aquest canvi de temps, i en prou feines també arribarem als 18-19 graus de màxima a punts de Mallorca. A Menorca, aquesta nit matinada i fins demà migdia, possibilitat de ruixat. Segurament seran un poquet més destacables a punts de Mallorca i també de Menorca, possibilitat també d'algunes tempestes, i també aquí baixaran de manera destacable la temperatura en torn dels 16-17 graus de màxima. I atenció a la tramuntana, aquest vent que pot bufar fort, matinada de tard i ja primeres hores del dematí, tant al nord de Mallorca com també de Menorca, podria ser intens en cops de vent que podrien arribar als 70-80 km per hora. Després, a partir mitjan de matí, migdia, afluixarà molt aquesta intensitat del vent, i la situació marítima que demà se presenta bastant complicada, sobretot el dematí, que serà quan faci més vent. Aquest vent de component nord, que en moment de tempesta pot ser fort, el que passa que ja pensant que a partir de mitjan de matí, migdia, s'anirà aclarint el cel, però ones de 3 metres pràcticament a tot el litoral nord de les illes. Dilluns, un temps encara que no acabarà de fer net, tot i que demà cap vespre surti el sol pràcticament a tot arreu. Dilluns encara possibilitat de ruixades, tant a les Pitiuses, també a punts de la Serra de Tramuntana i fins i tot a Menorca. Temperatures que en principi pujaran una miqueta, però sense gaires canvis significatius. I sí que pujarà el termòmetre, ja en vista a dimarts i també dimecres, dies en què el cel estarà mig ennigulat al nord de l'arxipèlag. Dimarts i dimecres, dies tranquils. Això sí, a partir de dimecres s'intensifica un poquet el vent cap al sud de l'arxipèlag, que es mantindria en vista dijous. Dijous també un dia que parlaríem bàsicament de sol. Per tant, atenció, aquesta matinada, també demà de matí, de prest amb possibilitat de ruixades, també algunes tempestes, i demà a partir de mitjan de matí, sobretot migdia, ja s'imposa el sol, però que no encalentirà gaire. Que vagi bé. Adéu.